aquest acte que forma part del programa de memòria històrica de la nostra ciutat, que es fa des de l'Ajuntament, des de la Comissió de Memòria Històrica i amb moltes entitats de les ciutats i partits polítics que també col·laboren. Hi ha una activitat de les que ens sentim molt orgullosos i orgulloses, que és l'activitat que realitzem en l'alumnat dels instituts de Santa Coloma per fer un viatge pedagògic als camps de concentració de Buchenwald. Aquest grup de nois i noies que van anar a aquest camp de concentració i que avui tampoc han pogut acompanyar-nos, ens han enviat unes paraules perquè les llegim aquí en aquest homenatge als nostres deportats als camps de concentració. És l'única manera de concienciar-nos i saber que el que passó és real i que no pot tornar a passar. En Santa Coloma condemnem qualsevol manifestació d'intolerància, violència i incitació a l'odi. Mai més no ho oblidem. La data d'avui pretén recordar i dignificar totes les víctimes del genocidi en el que van ser assassinades aproximadament 6 milions de persones. A Santa Coloma, des de l'any 1989, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet va erigir al jardí de la Torre Valdovina, en la col·laboració de l'Amical de Mauthausen, aquest monument que inclou una placa que recorda els veïns morts del camp d'extermini de Mauthausen. Allà van conèixer la por, la tortura, la mort i el genocidi. I gràcies per aquest record que feu cada any aquí als jardins, als deportats i deportades. Perquè no és només un record, no és un record més. És un record, jo sempre dic, que ens permet fer dues coses. La primera, recordar, com tots els records, però recordar aquí, no? Recordar els deportats i deportades, els que van lluitar per les llibertats, per la democràcia i pels valors republicans. Per tant, jo crec que actes com aquests, la memòria dels deportats i deportades ens interpel·la i ens obliga a recollir el seu testimoni i a continuar la seva lluita.